Ja hem vist que per visualitzar el resultat d'una consulta directament en la graella inferior de la pantalla d'inici, només cal prémer el botó d'executar la consulta, però és possible que aquestes dades s'hagin de tractar i, per fer-ho, s'haurien d'enviar a algun suport extern. En aquest cas, moltes vegades se'ns acudeix que podem agafar directament les dades i copiar-les i enganxar-les en un Excel. Si ho fem així, les dades no se'ns passen de manera correcta. Per tant, aquesta no seria la manera adequada de fer una extracció. Llavors, com ho podem fer bé? Amb el botó que hi ha a la part superior que s'anomena Exporta dades. Quan cliquem al botó, ens dona les diferents opcions de sortida que ens ofereix el programa. Les que farem servir de manera més habitual són l'Excel i el CSV, en el cas que les dades que hagin de tractar siguin molt elevades. Quan hi ha moltíssims registres, que pot ser que no hi càpiguen en les cel·les d'un Excel, s'ha de fer amb aquest format CSV. L'exemple que farem ara serà d'exportació a un Excel. Veureu que tenim l'opció Excel i l'opció Excel 2007. La primera farà l'extracció en format d'Excel XLS i la segona en format XLSX. Escollim, per exemple, la primera opció. Premem d'acord i ens apareix una pantalla en què li hem de donar nom al document que es crearà. Per aquest exemple, podem anomenar-lo Persones i també hi indiquem la ubicació on volem que es desi. En aquest cas, volem que es guardi a la carpeta de documents. Premem Obre i aquí ens permet modificar el nom del full en el qual volem que es guardin aquestes dades i en quina cel·la començarà. Si no fem res i premem D'acord, ho farà en l'Excel que s'anomena Persones i en el full que s'anomena Sheet 1, a partir de la cel·la A1. Però si volem canviar el nom de la pestanya, ho podem fer. En aquest cas, posarem el nom Persones a l'apartat de Full perquè el full de càlcul de l'Excel que generi tingui aquest nom i l'indiquem D'acord. I quan anem a buscar el document Excel, ja veiem que, en aquest cas, les dades sí que surten de manera correcta. Això que hem fet de posar el nom de la pestanya pot ser útil, per exemple, en el cas que explicarem a continuació. Aquí, en aquesta primera extracció de dades, hem fet les persones amb la data d'inici d'una unitat directiva en concret. Si ara volem fer-ho d'una altra unitat directiva, per exemple, aquesta, li podem dir que exporti les dades al mateix document Excel que es diu Persones i que, per tal que funcioni, és important tenir en compte que no l'hem de tenir obert. Cliquem Obre i aquí nosaltres ja hi tenim la pestanya que es diu Persones. Per tant, ara hi podem posar Persones de l'altra unitat. Premem D'acord i quan anem a buscar el document se'ns hauran creat dues pestanyes. La pestanya Persones i la pestanya Persones 005.